Exacte, ens falten espais verds, el que és segur és que no ens falten pisos, que estem en una ciutat molt densa, tant Sant Adrià com Badalona, i el que sí que ens falten són espais verds, i més en una zona que es pot inundar, que cada vegada que ve un temporal s'emplena d'aigua, perquè els pisos es volen fer al voltant de les 3 xemeneies, allà on arriba cada vegada que hi ha un temporal l'aigua de mar, en allà, i al costat d'un desembocament del Besòs, que podria ser un bon desembocament amb vegetació verda, el que li correspon, amb un delta, hauria de ser això. Doncs allà volen posar pisos. És a dir, una mica la idea seria ampliar aquest espai verd que ja hi ha al voltant d'aquella zona, que arribés fins a les 3 xemeneies, i d'aquest projecte que es presentava fa uns dies a la Generalitat, que ens deia que faria un gran hub, com deien en anglès, audiovisual i tecnològic, què en podríem fer o què es podria dir? Per nosaltres perfecte que es faci alguna cosa a les 3 xemeneies, perfecte, però és independent. El que avui van a votar és la construcció d'aquests pisos, no el del hub. Està perfecte que facin un hub, si es dedica a audiovisual, si es dedica a un altre tema, el que sigui, per nosaltres perfecte. Que es conservin les 3 xemeneies, que es facin servir, segur, molt bé. Quin espereu que serà el resultat del ple que s'està celebrant avui? Jo crec que votaran a favor d'aquest PDU que no ens agrada gens, d'aquest pla director urbanístic que volen fer tants de pisos. Crec que votaran a favor d'això perquè ja ho van votar a Sant Adrià i va sortir que sí, van sortir a favor de votar-lo i no sé què podem fer. Haurem de sortir al carrer més gent si... No entenc el que pensen els polítics. Caldrà continuar, no?, potser amb la lluita. Exacte. Moltes gràcies, molt amable.